Hola amics, ens tornem a veure aquesta vegada amb un vídeo que he titulat De Falcs a Ctesifont. Ctesifont era la capital de l'imperi persa, el segon imperi persa, l'imperi persa sassànida, concretament a finals del segle VI i durant bona part de començaments del segle VII, en temps doncs, d'un emperador, d'un rei persa que es deia Cosroes II. I em direu, però què diu aquest? Quina relació té la Torre de Falcs amb la capital de l'imperi persa? Doncs això és el que miraré d'explicar en aquest vídeo que penjo, perquè a mi anar seguint el fil, un estudi et porta un altre estudi i tot em va parar allà. Per tant, diguem que Ctesifont és l'origen del que va venir després i que té relació amb nosaltres i amb la nostra història i la història d'Europa. Això és el que intentaré explicar ara en aquest vídeo. Estava llegint avui precisament com una piulada d'un historiador català en què parlava de Guifreu Pilós i l'anomenava Belònida. Bé, sobre aquest terme jo voldria dir que és un indicador, és una etiqueta que utilitzen, pel que veig doncs, els historiadors catalans, es fa servir d'alguna manera per entendre's entre ells, per situar-se, per veure a quin llinatge pertanyia, d'on provenien, etc. Un terme, per tant, que és acceptable, però a la vegada també voldria alertar que és un tema que ens porta a la confusió, perquè estrictament parlant no existia un llinatge que fos o que s'anomenés Belònida. No existien els Belònides. Pròpiament de Belònides només hi va haver un que es deia Belo, que es deia Delo, també, segons les formes, i que estava vinculat a Carcassona, que era el senyor de Carcassona, probablement el comte de Carcassona, segurament, i del qual en va sortir un llinatge que lògicament és el llinatge que després va formar el Casal de Barcelona. Això està clar. Bé, no, és indiscutible. Però el que intento avisar és que aquests Belònides eren guillèmides. Eren guillèmides. Els guillèmides sí que van estar governant aquest territori de la Septimània i el territori de la Gòtia, que és el territori català, ho varen estar governant tant a finals del segle VII com a durant tot el segle IX i després posteriorment. Guillèmides. Per tant, relacionats i vinculats amb la família de Guillem de Tolosa, comte de Tolosa, i duc també de Septimània i marquès de Gòtia. Un gran personatge que nosaltres dèiem que, a més de ser un gran personatge llegendari, era jueu. I no només ell, sinó tota la seva família, i això implicava la família que provenia precisament de Carcassona. Guillem de Tolosa, doncs la seva filla, que es va casar amb el rei d'Itàlia, això ja n'hem parlat, si voleu recupereu una mica els vídeos penjats. Bé, el seu net, el que havia de sortir d'aquesta unió entre el rei d'Itàlia, que era fill de Pipí el Breu, i la seva filla de Guillem de Tolosa, doncs l'hereu que havia de sortir d'aquesta unió matrimonial havia de ser el qui havia d'haver succeït a l'emperador Carlemagna. Una cosa que no es va produir perquè doncs, no hi hagué fill mascle i també perquè tots tres, el rei d'Itàlia, el rei de Lombardia, el Guillem de Tolosa i el mateix Carlemagna, tots tres varen morir en els mateixos anys. En els mateixos anys, qüestió de 4 anys, es van morir tots. I això va portar una complicació en la família, en la dinastia i en les successions, etc. No? I uns problemes familiars.
Però jo el que voldria insistir és que, clar, que amb aquest tema hem arribat perquè el tema dels levites dona, l'estudi dels levites dona moltes pistes sobre la relació que existien entre els levites i els guillèmides i també després amb dels guillèmides amb la mateixa família caroríngia. I dèiem, doncs, si els uns són jueus, els altres també ho són, i efectivament els caroringis, segons la tesi que nosaltres doncs, mantenim, doncs també eren jueus, eren d'ètnia jueva, eren jueus, els caroringis, tots els membres dels caroringis eren jueus, eren francs però eren jueus, les dues coses, i eren cristians i eren jueus, tot això també ho hem parlat en altres vídeos. I la cosa és prou conegut també que els caroringis doncs, eren els majordoms, així els hi diuen els historiadors, de la cort franca, per tant, en època dels reis merovingis, de la dinastia dels merovingis. I ells eren els majordoms. És a dir, que es varen establir dintre d'aquesta cort i anaren guanyant posició fins que es varen fer amb el poder de tot el regne franc. Es varen fer amb el poder del regne franc i llavors va començar una nova dinastia que eren els caroringis, que provenien dels pipíades i d'aquest llinatge i que tots ells eren jueus. Per tant, ens trobem en el segle VII, segle VIII i també segle IX, a Europa, en el regne dels francs, que les principals famílies que dominaven tot el territori del que havia estat l'antic imperi romà d'Occident, doncs eren jueus. I concretament aquí, en el territori català, que abans es deia la Gòtia, també, i a Septimània també eren jueus, els que hi manaven. I la cosa és saber bé d'aquests jueus d'on van venir, d'on procedien. Bé, aquests jueus, doncs, segons la nostra tesi, procedien de Ctesifont, de la capital de Pèrsia. I això és una mica el que mirarem d'explicar en aquest vídeo, que voldria que fos curt, però mai ho és del tot de curt, però bé, si més no, donar algunes idees que després també amb les publicacions que he fet, els que vulgueu podreu anar amb elles i allà aprofundir més el tema, o si voleu directament doncs, posant-vos en contacte amb mi mateix. Anem a veure, doncs, si us sembla, no sé, jo ho faig d'una manera molt d'estar per casa, que em sembla que potser és la millor, fins i tot des d'un punt de vista tecnològic. Doncs situem-nos en el mapa, aquí ja he buscat. Bé, he buscat ja, per tant, la distància on es troba el castell de Fals, com podeu veure aquí, si l'enxamplem una miqueta més. Així potser ja és suficient. Mireu, aquí està el castell de Fals, a prop de Manresa, de la ciutat de Manresa, i aquí està Ctesifont, a prop de Bagdad, a l'actual Iraq, que antigament, durant molts segles ho va ser, però per l'època que a nosaltres ens interessa, que és a finals del segle VII, per tant, a partir de l'any 598 fins al 628, en aquest període de temps, sota el regnat de Cosroe II, de l'emperador del rei Cosroe II, doncs també era la capital de Pèrsia, perquè aleshores tot això que era Babilònia formava part de l'imperi persa, i aquí és on tenia la capital l'emperador. Aquí ho veiem. Bé, es pot establir alguna relació, podem dir, entre Fals i Ctesifont, que es troba a 5.174 quilòmetres, doncs seguint la ruta aquesta que s'ha marcat aquí, que molt probablement en aquella època la ruta, una bona part d'aquests quilòmetres es feien a través de mar, via marítima, i sobretot fins aquí a Marsella, això és molt important, que anava seguint
el Roine amunt, anava seguint el Roine amunt, fins aquí, i anava seguint el Roine amunt, i cap a la zona aquesta de París, però aquí hi ha el ducat pròpiament aquí amb aquest indicador, el ducat de la Borgonya, que era un principat, el principat de la Borgonya, com ho era aquí a la Septimània, i també a les terres de la Gòtia. Es pot establir, per tant, una relació entre ells dos? Bé, busquem una altra distància. No sé si aquí, per exemple, en comptes d'això posem... A veure si es pot mirar bé. En comptes d'això posem metrs en el buscador. Posem metrs. Metrs. I a veure si pot calcular la distància i veure la ruta que se'n deriva. Ho està buscant, ja l'ha establert. Mireu, entre Ctesifont i Falx hi havia més de 5.000 quilòmetres, segons aquesta ruta. En aquesta altra ruta que ha marcat entre Ctesifont, la capital de Pèrsia, i Metz, com a ciutat moderna. Ja sabem que la capital doncs, de l'imperi carolingi era bàsicament Aachen, Aquisgrà, que es troba molt a prop d'aquí de Metz, però he buscat Metz més que tot perquè Metz era l'origen dels pipíades. Els primers documents parlen que pertanyien a l'Aden o pertanyien també a aquesta terra de Metz. Aquí és on se situen els primers pipíades. Actualment, doncs, dintre de l'estat francès, molt a prop de Luxemburg, bé, però a prop, doncs, és el centre d'Europa encara avui en dia, i bé, i aquí és d'on provenien aquests carolingis, Però provenien en els documents antics que tenim, que hem estudiat, però pròpiament d'on provenien era d'aquí, de la capital de Pèrsia. I tornem a repetir, o bé la ruta fou aquesta que està indicada aquí, que ho podia ser molt bé a través d'Istanbul, que Istanbul aleshores era Constantinoble i era la capital de l'imperi romà oriental, de l'imperi romà oriental, l'antic imperi romà oriental, Constantinoble aquí estava, però que aquest imperi estava en guerra precisament amb l'imperi persa. I o bé va passar per aquesta ruta, que és la més directa, o bé varen haver de fer un recorregut diferent, semblant, doncs, el que va portar la família de l'exiliarca jueu, precisament que vivien aquí, a Ctesifont, doncs, a Septimània, la Septimània, que està en aquesta zona d'aquí, a la Septimània, que és una ruta molt probablement a través de mar i també a través de riu, enfilant-se sobretot a través del riu Roine, fins a la Borgonya. Molt probablement que hauria de ser aquesta ruta. Tot i així estem parlant de 4.000, entre 4.500 i 5.500 quilòmetres, per tant, una distància molt gran. Molt gran. Ara podríem buscar una altra ruta. A veure, això si de les distàncies és important o no. Doncs entre Damasc, tothom sap on està Damasc, que és a Síria, i en Còrdova. Còrdova. Tothom sap on està també Còrdova. Veritat? I a veure si ara estableix... Bé, aquí ens ha fet, clar, una ruta passant una vegada més pel que hauria estat Constantinoble, i de Constantinoble als Balcans. Aquí en els Balcans és on hi havia el regne dels vàndals,
i també dels sueus, perquè aquí també hi havia sueus, molt semblant doncs, com hi havia a Galícia, el regne dels sueus, a Galícia, i bona part d'aquests sueus que hi havia a Galícia varen passar aquí en els Balcans. Bé, resulta que aquests sueus eren aliats de l'imperi persa, aliats dels perses, en contra d'aquest regne de Constantinoble, el regne, per tant, romà oriental. Bé, aquesta és la ruta que posen, una ruta de 5.531 quilòmetres, passant per terra. Per tant, estem amb el que dèiem, entre 4.500 a 5.500 quilòmetres de distància. Encara que molt probablement aquests de Damasc, i estem parlant, ens referim a l'any 711, quan entraren per Gibraltar, doncs el que la gent en diuen els moros, no? Com si fos una conquesta, la conquesta dels moros de la península ibèrica. Després potser ens adonarem que, òbviament, no va ser cap conquesta i que tampoc eren moros, pròpiament. Però sembla que certament varen passar pel nord d'Àfrica, seguint la costa del nord d'Àfrica, cap a Gibraltar, des de Damasc. Venien en representació dels califes omeies de Damasc, però hi varen passar per aquesta zona on hi havia una comunitat cristiana d'amazics, i varen ser precisament els amazics els primers que varen arribar a Gibraltar, venint en representació del califa de Damasc, del califa omeia, i després es van establir a Còrdova. I estem parlant de 5.500 o de 4.500, o de menys, però de distàncies molt grans. Bé, cal dir també que la primera moneda, la moneda que tenim, ens podem veure així, cal dir, estem parlant una mica de les distàncies, que eren les distàncies, no? A veure si és possible o no és possible, que representen aquestes distàncies de 4.500 quilòmetres, 5.500 quilòmetres en el segle VII. No? I, per tant, si podia haver una influència o una relació entre la capital de Pèrsia, Ctesifont, i, per exemple, a Aquisgrà o a Aachen, actualment, o a Metz, en tota aquesta zona on es varen establir els caroringis. I, de retruc, doncs, amb la Provença, que també, més o menys, està dintre d'aquest quilometratge, no? És possible aquesta relació? Doncs la primera moneda que trobem, una de les monedes més antigues i més d'una, que trobem àrab i que pertanyia als musulmans, ja com a religió l'islam, que es troba a Europa, la trobem precisament a prop de London, a prop de Londres, a Anglaterra, i també a Irlanda. Per tant, fixem-nos que hi haguessin aquestes monedes allà, vol dir doncs, que van recórrer tots aquests quilòmetres. Hi havia rutes comercials. I per tant no és estranya aquesta relació, perquè les rutes comercials doncs marcaven molt la relació entre els pobles i entre les cultures i les religions, que en aquell moment de religió n'hi va haver una, que va ser precisament la religió musulmana, que quan va néixer era una cosa i quan es va desenvolupar va ser una altra, fins a esdevenir l'islam, que neix en aquella època, precisament, sota l'imperi de Cosroes II, i també molt vinculat també a l'imperi persa. Molt vinculat també. Però sobretot els que estaven vinculats a l'imperi persa eren els jueus, i concretament l'exiliarca jueu, que és on vivia a Ctesifont. Per tant, anem a mirar una mica, perquè aquí sabem que a través de la Viquipèdia hi ha coses molt interessants, no? La Viquipèdia està molt ben feta i allà podem trobar moltes coses i anem a veure-ho. Per tant,
Un momentet, anem a buscar precisament Google, anem a mirar-ho. Bueno, aquí busquem Takasra. Takasra és el nom, Takasra de Ctesifont. Veieu? Aquest és el nom de la capital. I aquí ens ho mostra. Bueno, això és en anglès. Actualment el que es veu i allà on està situat, dintre del modern islam. Bé, Takasra és el nom de Ctesifont, que havia estat la capital, com hem dit, de Pèrsia. A veure si ho trobem en... Potser... Aquí. Això potser també es veu. Bueno, està en espanyol. Aquí hi ha un dibuix important, ara només d'aquest arc. Tak vol dir arc, i Kisra o Kasra és l'arc, vol dir l'arc de Cosroes. És l'arc de Cosroes. I bé, els palaus perses, doncs una de les coses que tenien eren aquestes muralles, eren precisament també les portes, aquestes portes enormes, i aquests arcs, a part doncs dels jardins. Això que teníem de veure. Per tant, aquest és el nom de... I aquí, si llegim, podem... Bueno, el Gran Arco de Ctesifonte. Bé, aquesta era la capital i era on va viure precisament Cosroes, tant Cosroes I com després Cosroes II. Aquí és on va viure. Ctesifont. Potser, si busquem en català, no sé si apareix... Ctesifont, perdoneu, aquí és en la... A veure què és el que posa, veieu? Bueno, aquí, si busqueu per Ctesifont, en català, a la Viquipèdia catalana, Ctesifont, doncs trobareu una mica també d'història, que això està molt bé, però aquí potser el que més interessa és el que aquí es diu, jo us ho subratllo, a partir d'aquest fragment. Tot aquest fragment d'aquí potser és interessant de que ho llegiu. Diu, el 363, Julià l'Apòstata era l'emperador, el rei de l'imperi de Bizanci, per tant de Constantinoble, de l'antic imperi romà oriental, va morir en l'intent d'ocupar la capital persa, d'ocupar Ctesifont. Això és molt important el que es diu aquí. La població era majoritàriament aramea, siriana i àrab, de religió cristiana i jueva. Això és molt important perquè és ben bé així, i això explica moltes coses. Que hi havia, per tant, en aquesta capital de l'imperi persa, hi havia una població majoritàriament cristiana i jueva, i que provenia precisament de Palestina, o era aramea, i era a la vegada també de Síria, provenia de Síria, i també havien que eren àrabs del sud, més del sud del riu, aquí, de la desembocadura del Tigris, on està situat precisament la capital aquesta, no? Al sud del Tigris, en la desembocadura, allà hi havia una zona
que era àrab. Això és molt important. I aquests àrabs eren cristians o jueus. Diu també a la Viquipèdia, que vosaltres podeu mirar, la ciutat fou seu de l'exiliarca jueu i del patriarca nestorià. I això és molt important, perquè tant era la seu d'un gran personatge com era el representant del poble jueu a l'exili, que era aquest exiliarca, i per tant, i també dels seus descendents, per tant, els representants, els descendents de David, del rei David, de la sang reial, i del patriarca nestorià, que els nestorians eren cristians, però amb unes característiques pròpies que de vegades també es confonien amb els arrians. I tinguem present que a la península Ibèrica els visigots que hi havien ho van ser durant molt de temps i fins i tot després, diuen, de la seva conversió a l'Església Catòlica, també eren arrians o provenien de l'arrianisme, no? A la península Ibèrica hi havia doncs, aquesta modalitat del cristianisme, existia. Com existien també molts jueus i existien també cristians doncs, amb aquesta peculiaritat. I el 410 s'hi va celebrar un sínode de nestorians. Recordem que el primer que es va presentar a la península Ibèrica l'any 711 venia en nom del califa Omeia de Damasc, però ell era amazic, pertanyia a una ètnia del nord d'Àfrica i a la vegada era cristià, però un cristià nestorià. Per tant, un cristià vinculat a l'església cristiana, però oriental, l'església cristiana oriental de Síria. Diu, en el segle V fou un centre de dissidència nestoriana. Això és molt important. I els clergues nestorians de Ctetifont, de la capital de Pèrsia, van evangelitzar regions orientals com Marjana i Ària i fins i tot al segle següent, vers l'any 635, van arribar a la Xina. Això és molt important també, però no només eren els nestorians, sinó cal dir també igualment els jueus. Fins al punt de que a vegades es confonen entre jueus i cristians, o que de vegades no saps ben bé si eren més jueus que si eren cristians. Tant és així que molts d'ells, aquests nestorians, se'ls anomenava judeocristians. I aquí la relació, per tant, també amb l'exiliarca jueu. No només amb el patriarca nestorià, sinó també amb el patriarca cristià nestorià, sinó també amb l'exiliarca jueu. Vers el 450, bé, aquí es pot deixar així. Ara el que ens interessa és veure on està situada, i anirem aquí en el mapa. Bé, doncs aquí la tenim situada, Ctetifont. Ctetifont, aquest és el riu Tigris, i aquí, doncs, aquest és el Tigris, i aquí és on es va fundar la capital de l'imperi persa, a prop de Bagdad. Això és Bagdad. Com veieu, aquí dalt hi ha Bagdad, i això és Ctetifont. Bé, Tac Kasra, l'arc de Cosroes, així és tal com s'anomena, l'arc de Cosroes. Bé, ara nosaltres farem un altre exercici i anirem al mateix Google, posarem distància de Tac Kasra a Tac Bostan. Ataque Bostan. A veure si ens ho diu. I aquí, doncs, ja ens apareix la distància. Aquí tenim la distància de Tac Kasra, que és Ctetifont,
Takasra, que és Ctesiphon, fins a Takebostan, que veieu aquí. Veieu aquí. Bé, Takebostan actualment és Iran, Takasra és actualment Iraq. Hi ha una distància, seguint aquesta ruta marcada, de 425 quilòmetres, o gairebé unes 6 hores, amb cotxe, diríem, una distància de 425 quilòmetres que hauria de ser com una distància entre Barcelona i Saragossa, perquè ens entenguem. Takasra i Takebostan. A nosaltres ens interessa Takebostan, que el nom ja ho diu tot, el nom ho diu tot, i insisteixo en el nom que ja ens ho està dient tot. Takasra vol dir que és l'arc de Cosroes i Takebostan és l'arc de Bostan. Anem, doncs, a Takebostan. És el que farem ara. Bé, ens tornem a veure una mica i després, al mateix temps, preparo això, perquè també vosaltres ho podeu mirar després, tranquil·lament, a través de les vostres eines d'internet o del que sigui. Els estudis a mi m'han portat fins a Takebostan. Takebostan, és a dir, els estudis, perquè la base d'aquests estudis és una font jueva escrita en alemany, molt antiga, que sembla ja oblidada i d'alguna manera s'ha hagut de recuperar. Escrita per un rabí, ja en el segle XIX, i d'aquí he tret jo, doncs, aquesta font, que l'he escollit perquè és la que ens parla més d'un exiliarca jueu que li deien Bostan. Un exiliarca jueu que es deia Bostan, o li deien Bostan. Bé, sobre això ja he fet un article, l'article està escrit en rus, però potser també he fet una versió catalana, no sé si estarà disponible per a tothom, però us podeu posar en contacte amb mi. La qüestió, bé, us ho aniré explicant, aneu mirant una mica, jo ara a veure com m'explico perquè ens entenguem, a veure, mireu-ho. Bé, mireu, això és Takebostan. És un lloc importantíssim. Clar, aquesta imatge diu molt. Què fa? Aquesta imatge és pròpiament una figura eqüestre d'un cavaller, però típica occidental. Però ben bé occidental. Per tant, més propi de l'imperi franc que no pas de l'imperi persa. Tot i que l'imperi persa, els cavalls també els armaven, doncs, tal com va aquest, però fins i tot els escuts... Bé, la forma que té tot plegat és indiscutible que això ens recorda realment a un cavaller d'Occident, un cavaller occidental, un cavaller més propi del regne dels francs. Aquest comentari que faig, aquesta observació, bé, és compartida per la majoria d'historiadors alemanys, anglesos, francesos i també àrabs i perses de l'Iran que hi ha avui en dia. I és una mica estrany trobar-se una imatge d'aquest tipus a l'Iran, al peu de la muntanya dels Agros. Per tant, aquesta imatge ha de tenir alguna història. I avui en dia, si aneu allà, us diran que aquest genet és en Cosroes, és el rei Cosroes II. Bé, jo això ho poso en dubte, ho qüestiono, i tal com el nom diu Takebostan, per mi aquest senyor era en Bostan.
Qui era en Bostan? Bostan era un príncep jueu. Era, per tant, un guerrer i un home altament savi que va casar-se doncs, amb la filla de Gaon de Sura. Aquest Gaon de Sura era el dirigent, el principal intèrpret de la Bíblia i fundador de la Torà jueva i fundador del Talmud. I el mateix Bostan, com a gendre d'ell, doncs va ser educat en el Talmud. I a la vegada era fill també d'un altre exiliarca anomenat Una. Que, i bé, llavors, podem saber més coses d'ells? Doncs, segons aquesta tradició que us mencionava abans, doncs podem saber moltes coses d'ell. I una de les coses que sabem és que Bostan va ser educat en la cort imperial persa, sota la protecció del rei Cosroe II. Diu la llegenda que Cosroe II va fer matar el pare de Bostan, que el va trair perquè li va fer falses promeses. Aquestes promeses tenien relació amb l'expansió de l'imperi persa cap a Orient, cap a Ponent, és a dir, cap a les terres de Síria, les terres de Palestina, les terres actualment de Turquia, al nord de Turquia, que era Antioquia, cap a també les terres d'Egipte. Aquesta expansió que es va arribar a efectuar, que va ser una conquesta militar persa, que va extendre els seus dominis, l'imperi persa, com mai abans s'havien estès, va ser a còpia de prendre terreny a l'imperi de Bizanci, amb qui estava en guerra. I per por, precisament, diu la llegenda que aquest exiliarca, Una, el pare de Bostan, que va lluitar en primer a favor del rei de Cosroes, a favor del rei persa, que van conquerir Jerusalem, i el rei li va prometre que governaria Jerusalem i podrien establir allà de nou el regne de David i restaurar també el temple. I restaurar el temple que havia estat ja profanat i, per tant, fer-ne un temple nou si haguessin volgut. Aquestes eren les promeses que mai es van arribar a complir, tot i que la participació jueva en aquestes guerres de començament del segle VII contra l'imperi de Bizanci va ser una aportació molt significativa en homes. Diuen les fonts fins a 30.000 homes. Gràcies a aquesta aportació, juntament amb els exèrcits que els perses tenien, també alguns provenents d'altres ètnies i d'altres regions de l'imperi, van conquerir també Antioquia, que queda actualment en Turquia, però que era Síria. Antioquia va ser el primer lloc on els cristians es varen anomenar cristians, segons el Nou Testament. Bé, doncs, bona part d'aquests cristians que hi havia a Antioquia passaren a Ctesifont, a la capital de l'imperi persa. Varen ser exiliats a Ctesifont. De manera que Ctesifont, la capital de l'imperi persa, era una capital, com ja hem vist en el Wikipedia, era una capital formada bàsicament per cristians, això sí, orientals. I dintre d'aquesta peculiaritat oriental, que eren judeo-cristians, bona part d'ells eren nestorians, de l'església que avui en dia en diríem siríaca. Per tant, aquí hi ha un moviment, bàsicament un poble en el qual a Ctesifont trobem principalment diverses ètnies i religions. La religió de l'imperi era la religió de Zoroastre, que precisament aquest personatge de Zoroastre té moltes similituds bíbliques
del Nou Testament amb Jesús de Natzaret. Gairebé la biografia de Zoroastre és idèntica a la biografia de Jesús de Natzaret. I curiosament també ho comparteix el mateix Bostan i la seva mare Jaleta, que era filla del Gaon de Sura, la mare de Bostan, la dona de Huna, el fill de l'exiliarca jueu de Babilònia. Per tant, en Bostan, Jaleta, dèiem, és un cas molt semblant, també és un punt de vista bíblic, a la figura de la Mare de Déu, de la Mare de Jesús. Tenen en quant a històries, paral·lels, uns paral·lels, molt, molt important. Aquesta època és una època cabdal, és una època que recull, on conflueixen moltes tradicions antigues i clàssiques, però a la vegada se'n fan de noves. I molt sovint se'n fan de noves i es copien en diverses tradicions religioses i ètniques, sobretot entre cristians i jueus, molta cosa, i després també musulmans, que és el que vindrà posteriorment. Bé, jo entenc que el tema és molt interessant, molt important, és nuclear, és fonamental, i en aquesta cort, diríem, tornant a Bostan, per tant, era fill de Huna i Jaleta. Huna va ser mort pel mateix Cosroe II per por de ser traït per ell, de que s'hagués passat amb el rei de Constantinoble, amb el rei de Bizanci, que l'hagués traït, i el va exterminar amb ell i bona part de la seva família, de manera que bàsicament el llinatge de David va quedar extingit i l'únic que en va sortir descendent va ser Bostan, que estava a càrrec del Gaon de Sura, del fundador del Talmud, i que era el seu avi, el pare de Jaleta, que era la mare de Bostan. Diu la llegenda que Cosroe II tingué un malson, una manera, per tant, d'explicar dintre d'aquesta saviesa oriental, i molt significativa. En la Bíblia també apareixen molts somnis que són importantíssims pels esdeveniments històrics. Doncs Cosroe II va tenir un somni en què en el seu jardí, en un dels molts jardins que tenia als seus palaus, a Pèrsia n'hi havia moltíssims de palaus que tenia el mateix rei, i de l'estiu, d'hivern, doncs en un d'aquests palaus, vull dir, el seu jardí, el seu principal jardí, doncs jardí i horta, perquè eren les dues coses. L'horta, doncs, els llimoners no donaven llimones, els tarongers no donaven taronges, sinó parla de llimoners, més que tot, parla també d'altres flors, no florien, tot es feia malbé, tot es podria. I d'aquí que va demanar algú que li interpretés, i els mags perses no li saberen interpretar aquest somni, i qui va interpretar aquests somnis va ser precisament el Gaon de Sura, el fundador del Talmud, aquest jueu, que li va dir: «Goita, això et passa perquè has intentat exterminar el llinatge de David». I diu: «Encara en queda un». En aquells moments la seva filla estava embarassada i portava Bostan en el seu ventre, i diu: i en comptes, doncs, de mirar d'eliminar-lo i d'exterminar-ho, el que el rei Cosroe va fer va ser adoptar-lo com a un propi fill en el seu palau, on va créixer, on va ser instruït en la regió de Zoroastre, però també en els seus costums jueus i, per tant, també en els ensenyaments del Talmud. I, finalment, en Bostan, ja quan tenia 15-16 anys, es va comprometre amb la filla, amb una de les filles, perquè Cosroes tenia unes quantes dones i tenia moltes concubines, amb un harem molt gran, però amb una de les filles, de les dones que ell més estimava, doncs, per tant, que per ell era molt important, per Cosroe II va casar a Bostan. I Bostan era jueu, però es va casar amb una filla de Cosroes, del rei persa. Bé,
aquest casament, un dels llocs on es trobaven en aquest casament, diu la llegenda, amb noms propis d'aquella època, era precisament en aquell lloc on és l'Arc de Bostan. Allà sembla ser molt a prop d'allà, hi havia una altra població, i aquí a Bostan és on el príncep jueu es trobava amb la mare i amb la filla que després es va casar amb ella. La mare, la dona, la reina de... sempre que anava, suposo, doncs mai es trobaven a soles, això abans de casar-se, però hi anava la mare, i a la mare li agradava Bostan, aquest jove príncep, de manera que la seva filla va ser també educada en la fe jueva i Bostan també en la fe de Zoroastre, en la fe persa, fins que es van casar. Bé, doncs aquest lloc de Bostan, Take Bostan, per mi és aquest palau d'hivern, que era un palau del rei de Cosroes, això sí, però que era un palau on vivia Bostan. I Bostan aleshores se'n cuidava també de majordom de la cort imperial persa i tenia cura principalment de les construccions, les supervisava les construccions dels palaus, es va quedar amb aquest palau on bàsicament hi havia un gran jardí, la paraula Bostan vol dir jardí, el nom de Bostan va ser posat per Cosroes a l'exiliarca jueu, que seria, va ser ell qui li va posar el nom de Bostan, que vol dir l'alè del jardí, aquell que farà reviure el meu jardí, el jardiner, aquell que se'n cuida l'aire, d'alguna manera, que fertilitza i també vivifica les plantes i les verdures i tot el que hi ha dintre d'un jardí. Els jardins eren importantíssims per la cultura persa. Pensem a la península Ibèrica, a l'Andalús, encara avui en dia qui visita l'Alhambra de Granada, doncs el Generalife, que pot veure allà, que és una de les coses més boniques d'aquell impressionant castell, d'aquella impressionant fortalesa, enorme, poderosa, militarment parlant, i a la vegada, doncs, per dintre també molt ric en elements religiosos, però un dels llocs més preuats de l'Alhambra és precisament el jardí. Que això es repeteix també a Sevilla, ho dic, es repetia també a Còrdova, ho dic per dir llocs que tenen influència d'aquest món i mireu, es troben també entre aquests 4.500 i 5.500 quilòmetres, a 4.000 i 5.000 quilòmetres de distància, i no estem parlant de l'islam, encara no parlem de l'islam ni parlem dels musulmans. Estem parlant de la cultura persa, que això també és molt significatiu i molt important per entendre que realment no es tractava d'una conquesta l'any 711 i el 714 posteriorment, sinó que es tractaven d'altres coses, d'altres motius i altres motivacions. Bé, la qüestió és que aquest lloc de Bostan, doncs, per mi està dedicat tot ell a Bostan, a l'exiliarca jueu, a l'avantpassat de qui serà el pare de Guillem de Tolosa, el que va ser l'exiliarca jueu a Narbona, a la ciutat de Narbona, a la Septimània, que eren els senyors del Principat jueu, que allà estava establert que la família aquesta dels exiliarques jueus tenien com a l'ou propi, concedit per Pipí el Breu. I que pels catalans és la protohistòria de Catalunya. D'aquí vindran els catalans, que són els mateixos jueus. Llavors, amb altres elements que també cal entendre i saber situar. D'altres ètnies que hi havia, cultures. Bé, per tant, això crec jo que és molt important. Si vosaltres ho mireu pel vostre compte, podreu veure això de Bostan, de què va, i us adonareu també de la importància. De fet, allà hi ha altres imatges molt importants, aquí a l'Arc de Bostan, on es veuen, per exemple, aquests són dos reis sassànides i aquesta és
una divinitat que és Mitra, la divinitat doncs, de Zoroastre, que beneeix el que ve a ser una coronació, és a dir, la successió d'un rei per un altre. Això ho trobem, l'imatge la trobem, és una muntanya, i en aquella muntanya és una muntanya on hi ha ja ve de l'època neolítica i paleolítica, i allà doncs hi ha una sèrie de divinitats de temps molt antics, d'aquest segon imperi de principis, ja en el segle III i després de Crist, doncs, ja hi ha imatges d'aquestes on es van aquests reis, aquestes divinitats, que eren avantpassats de Cosroe II. Però el més important és aquesta imatge, com aquesta altra que usem, apareix aquesta altra, no? Que costa una mica de veure. Jo us recomano que visiteu Takebostan a través, doncs, per exemple, del canal de YouTube. Allà trobareu molta cosa i veureu la ciutat. Bé, el que us diran és que aquest que està aquí al mig és Cosroe II, i entre dos sacerdots, pròpiament una sacerdotessa, perquè això sembla una dona, i un sacerdot, aquest, que seria un altre, perquè és un home, perquè porta una barba. I són dos sacerdots, per tant, dos sacerdots de Zoroastre, i al mig el rei Cosroes. Això és el que us diran. Però jo això ho poso en dubte, i tal com amb la imatge anterior, on trobàvem dos reis, aquí doncs trobem un rei que és aquest, que és Cosroe II, per mi aquest que està més a la dreta, que està d'alguna manera honorant, encara que no sigui potser coronant, que potser també està honorant aquest home del mig, que per mi aquest és Bostan. I no porta barba, per tant que és un jove, un príncep, i que un príncep per mi que és no el seu fill directe, sinó que és el seu fill adoptat, que era Bostan, que era el senyor d'aquell lloc. I aquest, Bostan, era l'exiliarca jueu. I al costat aquí hi ha una divinitat de Zoroastre, també, que és la deessa de les aigües i de la fertilitat. Precisament en aquell lloc on Bostan es va casar amb la filla de Cosroe II, i on se li demanava fecunditat i se demanava doncs, la benedicció també. Aquesta deessa no només és la senyora de les aigües, d'on neixen totes les aigües, sinó també de la saviesa i del coneixement. També té aquests atributs. Després, quan veureu, si visiteu pel vostre compte, visiteu aquell lloc de Takebostan, allà veureu que aquest palau estava situat en una cruïlla de camins, en una ruta que formava part del que és la ruta de la seda, i on la ruta de la seda, d'uns 8.000 quilòmetres que tenia, més de la meitat passava dintre del territori de l'imperi persa. I Bostan era un lloc molt important. Paral·lelament a Bostan hi havia altres centres com Palmira o Petra, que eren altres rutes també. Bé, dic això perquè és molt important, perquè en aquesta imatge és una manera, ja dic, l'article està escrit en rus, però potser també hi ha alguna versió catalana o alguna cosa es pot fer si us interessa. Bé, és dir, no, aquest senyor no és Cosroe, sinó aquest senyor és Bostan. I d'aquí el seu nom. Hi ha l'arc de Cosroes, que era a la capital de l'imperi, a Ctesifont, i hi ha l'arc de Bostan, que és l'arc d'aquest príncep, fill de Cosroes, adoptat, un fill adoptat, que era l'exiliarca jueu, i que era un príncep persa i jueu a la vegada, i de religió jueva. Ara, al voltant d'ell, doncs també va néixer, hi ha molts més altres personatges, i al voltant d'ell hi ha jueus i cristians nestorians. I aquests cristians nestorians són els que arribaren pel nord d'Àfrica, a Gibraltar, i de Gibraltar passaren al decaient ja imperi visigot, hispànic, d'Hispània, posant-se com a capital a Còrdova, en representació, aleshores,
del califa d'Omeia, els califes omeies de Damasc, aleshores. Bé, hi ha un famós, això, els entesos ho saben perfectament, vull dir, hi ha un entès en l'islam. Bé, una cosa és l'islam, i l'altra cosa és el naixement de l'islam, i per tant el profeta Mohammed, i també, doncs, els primers califes que van haver, i després la història de l'islam també segueix, però hi ha un historiador que diu, bé, mira, van entrar dues religions que eren la jueva i la cristiana i en van sortir tres, que era l'islam, perquè l'islam té elements d'una i de l'altra de religió. I en els seus orígens el profeta Mohammed, doncs la seva dona era nestoriana, era cristiana nestoriana, i el seu gendre, el califa que serà el quart califa Ali, aquest califa doncs sembla que era jueu, vinculat precisament aquí a Takbustan i vinculat també a Ctesifont, a la capital de l'imperi, i era àrab, això sí. I bé, jo ara ja no em vull estendre més parlant d'això perquè el tema és bastant complex, però el que intento explicar i el que intento dir és que aquí ens trobem en el quilòmetre zero, com algú ha dit, doncs de moltes coses. L'origen de moltes coses que van passar en el segle VII, no només en el Mitjà i Pròxim Orient, sinó també a l'extrem d'Europa, a l'antic imperi romà occidental, i també a la part més oriental, que era a l'Afganistan, als voltants de l'Afganistan, i sobretot a la vall de l'Indus, on hi havia l'imperi d'Una, i això és molt important, per tant a prop de la Índia, i després també cap a la Xina, on els jueus, després de la conquesta de Jerusalem, el 614, 100 anys després s'arriba a la península Ibèrica, a Hispània, arriben a Hispània els nestorians, i també després hi ha l'islam, en l'època dels califes, que es varen posteriorment, és que ja depèn de quina època parlem, és una cosa o és una altra, però en el 614 és una data molt important perquè és quan el rei Khosrou II conquesta Jerusalem. A partir d'aquesta data, els jueus varen ser expulsats de l'imperi de Bizanci, amb repulsa. I per tant tots els cristians que estaven a Turquia actualment, també en aquest territori de Síria i d'Egipte, i també doncs per les seves relacions també amb Pèrsia, les guerres que hi havia, varen ser expulsats de l'imperi de Bizanci, i molts jueus se'n varen anar a l'antic imperi romà d'Occident, per tant al regne dels francs, o al regne dels sueus, a Galícia, a la península Ibèrica, o dels vàndals, al nord d'Àfrica, o altres se'n varen anar cap a Afganistan, que estava molt a prop de Takebustan, d'aquesta zona fronterera, i de Takebustan varen fundar altres reialmes al voltant d'Afganistan, entre ells també doncs Geòrgia, tot i que pertanyia a Bizanci, havia pertanyut i encara pertanyia reins d'aquests a l'imperi persa, i el primer rei de Geòrgia era precisament un cristià nestorià, i era vinculat a la família de Khosrou II, i era jueu. Aquí és complicat. Doncs en aquella època la distinció entre la religió jueva i cristiana no ho era tant, fins al punt que Bizanci, en el segle IV, va fer tota una sèrie de concilis ecumènics en què va mostrar aquesta diferència,
i es va diferenciar d'altres cristians precisament que no quedaven clar si eren jueus per això se'n diuen ortodoxes. És a dir, va fer anatema a altres pobles i altres cultures i altres cristians que no pertanyien, que no eren com ells segons aquests concilis, que no seguien aquests concilis ecumènics. I això va generar, doncs, que hi ha aquesta confrontació entre, novament, Bizanci i Pèrsia, dins del món cristià, on s'hi trobaven immersos també els jueus i posteriorment s'hi van trobar els musulmans, els descendents, diríem, del profeta Mohammed. El que intento dir és que en el 614 és una data molt important, a partir del qual es produeix un gran exili, un gran èxode del poble jueu, també del poble de molts cristians judeocristians nestorians, cap a tant Orient com Occident. I entre aquest èxode apareix aquesta família que eren els Pipíades, que s'inseriran dintre de la cort franca amb costums típicament orientals de la cort persa. I per això van entrar com a majordoms, que finalment es faran amb el poder de l'imperi franc, i que eren jueus. Igual com Boston. No sé fins a quin punt i quin grau de parentiu hi havia entre ells, però certament que hauria existir algun tipus de parentiu. Això com a hipòtesi de treball, en tot cas, s'hauria d'investigar millor. Però eren jueus. El 614, conquesta de Jerusalem, exili, i la primera notícia històrica que tenim dels Pipíades, dels avantpassats dels carolingis, és l'any 615, precisament en la cort imperial franca. Bé, per tant, trobat d'alguna manera els avantpassats, els precedents, la protohistòria, no en aquest cas de Catalunya, que ja la coneixem, ja sabem quina era el Principat jueu que existia a Septimània i a Gòtia, en temps doncs, de Guillem de Tolosa, i dels seus descendents, entre ells doncs, els Barà i els Bernat i tants altres, i els Guillèmides que hi havia, i bé, tants altres que hi ha hagut, els primers comtes que coneixem del segle IX, i bé, però és la protohistòria no només dels catalans, sinó la protohistòria dels carolingis, que ens situa a la capital de Pèrsia, dintre de l'imperi persa i dels costums perses. Aquesta és, per tant, l'explicació que us volia fer arribar i que podeu acabar de completar vosaltres mateixos a través dels meus escrits o si voleu posar-vos en contacte a mi mateix, en el qual crec que és molt important tenir un testimoni encara avui en dia d'aquell període molt complex, molt ric a la vegada, on van passar moltes coses, tant des del punt de vista religiós com del punt de vista ètnic, com des del punt de vista cultural. Era principal, era un imperi com els Estats Units podria ser avui en dia, tothom va parar allà, doncs en aquella època anava tothom a parar a Pèrsia. I aquests perses, aquests jueus que hi havia allà, varen ser els que varen constituir l'imperi franc, carolingi, i després també el principat jueu, que va esdevenir un principat català. Però no només això. També són els que varen arribar 100 anys més tard, l'any 711, varen arribar a la península Ibèrica i es varen establir en la península Ibèrica. I per tant allà es trobaven els hereus d'uns i d'altres que al capdavall eren familiars gairebé tots que procedien tots d'un mateix lloc. I són els que varen constituir, sobretot després, aquestes relacions entre comtats i entre famílies i llinatges a la península Ibèrica, a l'Àndalus, i també en relació amb el que seria l'imperi franc, posteriorment. Bé, per tant, hi havia, dit molt breument, hi havia
un regne que era el regne cristià, el regne romà occidental, que va ser assumit precisament per aquestes famílies que procedien de l'imperi persa. Bé, ho deixem aquí per no allargar-nos més, és un tema molt complicat, de vegades val la pena llegir-ho més que no pas escoltar-ho, però jo estic a la vostra disposició doncs, per qualsevol qüestió. Moltes gràcies.